Ens trobem al bell mig de la plaça d'Octaviat de Sant Cugat amb Maria Rosa Comelles, cap de llista de Solidaritat Sí a Sant Cugat. Com han anat aquests resultats? No heu aconseguit entrar en el consistori? Doncs no ho hem aconseguit. Hem treballat de valent, però sembla ser que al final no ha pogut ser. No? Jo em penso també que realment l'independentisme ha estat molt fragmentat i d'alguna manera aquesta fragmentació s'ha emportat una mica els vots Convergència. No? De totes maneres, pensem que... Bé, tampoc és un resultat que avui dia evidentment no ens afavoreix i ens hagués agradat obtindre un regidor o poder entrar a l'Ajuntament i més que res per fer pedagogia de l'independentisme, perquè aquí a Catalunya d'alguna manera hem de tirar cap endavant i nosaltres veiem que és l'única sortida. No? Sí que realment felicitem a la CUP perquè realment bé, s'ho mereixen i d'alguna manera han treballat molt. Ells també, d'alguna manera, aquí a Sant Cugat es coneixien més. Nosaltres, tot just, clar, és la primera vegada que també que ens hi presentem, degut que el nostre partit és molt jove, va començar el juliol passat, com sabeu, i bé, continuarem treballant per la independència, però el que sí que ens preocupa per això és el vot de la dreta i ultradreta que ha pujat i això a nosaltres no ens acaba d'agradar. Si realment volem tirar endavant Catalunya, la nostra opció és la de progrés i realment continuarem treballant per això. Maria Rosa, el partit que potser està més a prop de vosaltres és Esquerra Republicana, en aquest cas a Sant Cugat, Esquerra Republicana en coalició amb Reagrupament, s'han quedat fora del consistori. Heu tingut oportunitat de potser parlar ja amb ells, comentar una mica com han anat els resultats d'aquestes eleccions? No hem pogut parlar amb ells. Realment, clar, és un resultat per ells realment decebedor també, no? Però vaja, jo em penso que hauríem, ara, tal com ha quedat l'Ajuntament de Sant Cugat, jo crec que hauríem d'agafar les forces independentistes i d'alguna manera fer una unió, un pacte per tirar endavant. Perquè de fet hem de pressionar Convergència perquè l'única solució per tirar endavant Catalunya és el tema de la independència i això d'alguna manera ho hem de treballar. Doncs amb aquesta crida de Maria Rosa Comelles, cap de llista de Sí a Sant Cugat, moltíssimes gràcies i molt bona nit. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.